Bona tarda a tothom. Jo crec que mai havíem començat un acte abans de l'hora del començament, perquè encara falten 5 minuts per les 8, però bé, com que ja hi ha molta gent i tots estem impacients per veure aquesta obra d'art, jo diria, que han fet la Rosa i el Josep, per això ens afanyem. Avui estic molt content. Estic molt content perquè, bueno, primera perquè uiteu com està la sala, és impressionant. Per tant, això vol dir que aquesta iniciativa, aquest tema del que parlem avui, interessa i molt a la gent de Porreig i també a la gent que no és de Porreig, que ha vingut de fora, sobretot del Berguedà, però també d'altres llocs. Per tant, això repeteixo, estic i estem contentíssims. Aquesta iniciativa va començar ja fa uns anys per una caparrada del Jesús, el regidor de Cultura, que li va picar per remenar i voler recuperar la memòria històrica de Porreig. I tot va començar amb el tema de les llambordes de Stolsteina, em sembla que es diu, més o menys, que bé, investigant, llegint, buscant, doncs vam saber que 9 persones, crec que hi ha 9 llambordes ara aquí, havien estat al camp de concentració de Mauthausen. Aquí va començar aquesta iniciativa de recuperació de la memòria històrica. Però amb això no n'hi va haver prou. Crec que llavors el Jesús va començar, o sigui, se li va ficar al cap parlar de la Segona República. I vam començar amb la Segona República, diferents xerrades, alguna exposició, etc. I avui és la culminació d'aquesta fase de recuperació de la memòria històrica de Porreig. Per tant,
la primera persona que li vull donar les gràcies en representació de tot el poble de Puig-reig és el Jesús, perquè sense la seva caparreria això no hauria sigut possible. També m'agradaria donar les gràcies al Joan Tardà, que avui ens acompanya. Joan Tardà, gran republicà i gran coneixedor de la República. Per tant, és un honor tenir el Joan aquí com a republicà i com a coneixedor de la història. I sobretot, la Rosa i el Josep, perquè han dedicat 2 anys de la seva història perquè tots nosaltres puguem conèixer la nostra història. Per tant, gràcies Rosa, gràcies Josep, gràcies a tothom que hi ha portat imatges, entrevistes, textes, gràcies per regalar-nos aquesta joia que avui ens presenteu. Res més, Jesús, tot teu. Som del mateix partit polític, ho veieu, no? Moltes gràcies, Alti. Sí, va començar així i el que vam fer doncs, no és memòria històrica, sinó hem fet història. Volíem conèixer realment doncs, què va passar aquí a la Segona República. Avui us presentem el tronc de tot això, el llibre, no? Que és un viatge emocional al nostre passat. El passat que van viure els nostres avis i els nostres pares. Realment ha sigut un projecte de legislatura, no? Volíem donar valor a aquest fet, no? El fet de la República. Penseu que en unes votacions municipals, al cap de 2 dies, el rei el fan fora i tenim una república. Això és el que van viure aquí. Imagineu-vos, ara ho veiem, una cosa de l'altre món, l'any 31 va passar, els nostres avis ho van veure, alguns pares ho van veure, imagineu-vos. Llavors, això va ser un avenç brutal. Per què? Perquè senzillament deia que les persones eren iguals, res més, només deien que eren iguals. I us posaré 2 exemples, imagineu-vos. Hi va haver realment una diferència gran amb el que va ser l'escola i la dona. No? L'escola començava a ser mixta, o sigui, nens i nenes anirien junts i a més laica, no serien adoctrinats, o sigui, anaven a escola per aprendre, per formar-se, per poder pensar lliurement i ser més lliures. Imagineu-vos quin canvi, amb l'adoctrinament que havien tingut. I evidentment amb el tema de la dona, la dona ara podrà fer coses tan bàsiques com treballar del que vulgui, estudiar del que vulgui, viure sola, tenir una casa en propietat, tenir un compte corrent en propietat i a més votar i ser votada. Això vol dir que abans no ho podien fer. Diguéssim, aquesta dictadura que hi havia amb el conveni del rei feia ensorrar les 4 columnes de Montjuïc, prohibia evidentment la senyera, la llengua catalana i l'únic que volia doncs, és que les dones siguéssiu éssers de segona classe i que els infants, com més calladets estiguin i no pensin gaire, millor. Llavors, però per què ho vam fer això? Doncs perquè realment creiem que era bàsic conèixer aquest passat nostre que no coneixíem. Es havien fet molts estudis dels templers i resulta que aquest passat poder més proper doncs no ho coneixíem. Com ho vam fer això? Vam començar primer per reunir diversos historiadors i a l'últim el que va passar és que 2 d'aquests, que va ser el Josep i la Rosa, doncs van dir que ells ho agafaven, que ells s'hi podien dedicar i podien dedicar-s'hi. I així es va anar. Llavors vam fer un recull, que segurament que molts d'aquí hi heu participat, un recull d'imatges que familiars, de fotos, de qualsevol document que teniu, que ho podíeu portar a la biblioteca i allà doncs, la Caral i el Pep ho escanejaven, ho classificaven i llavors a més explicaven què era això. No? O sigui, és el llibre una mica de tothom, no? Perquè molta gent hi ha aportat. Això va ser un èxit i llavors doncs, la feina que han tingut ha sigut
monumental. És més un llibre escrit a quatre mans, però amb moltes i moltes tardes de xerrar amb molta i molta gent. Evidentment, també anar a veure arxius per aquí i per allà. Què hi trobem aquí, aquest llibre? Hi trobem a tothom. Perquè hi ha tota una part que ens explica, ens posa el context doncs, de com va anar creixent el poble, què va passar el 31, no, ens explica els 30 anys primers doncs, de tot, de la vida política i social, doncs, com va anar creixent el poble, d'on eren els primers immigrants, que normalment eren de la comarca, després van venir d'altres d'arreu de l'estat, què eren, per què, totes aquestes coses. Vale? Però sobretot, llavors, el que és un retrat de lo que era la vida en general aquí a Puig-reig, perquè no volíem que fos un llibre polític, volíem que fos un llibre que parlés de la gent, de les històries, del sentiment, de lo que vam viure, aquesta emoció, aquesta il·lusió per la República, com es va transformar aquí a Puig-reig, no? I trobareu doncs, de tot, totes les manifestacions culturals, corals, teatre, cant, el cinema, la vida de l'Ateneu, la vida esportiva, que hi havia un munt d'equips esportius, aquí podeu veure a l'exposició un vestit que hem recuperat de bàsquet femení, que va ser una troballa, tota una troballa. Bé, aquests dos historiadors el que han fet és agafar tota aquesta informació i fer-la en un llibre que a tothom li agradarà, que és fàcil de llegir, que és molt amè. És un llibre que pràcticament hi ha trossos que sembla que sigui una novel·la. I us explico per què. No trobareu peus de foto. Hi ha una foto, no explica tal foto, tal any i punt. No, aquella foto, igual hi ha tota una explicació de tota una pàgina que a través de la foto entendràs tot el que se'n desprèn d'aquella foto, tot el que vol dir el que hi ha en aquella foto. Vull dir que ja ho veureu, que us ho passareu molt i molt bé. Bé, els agraïments és per molta gent, sí que volem agrair especialment a la Carme Bertran, que és la qui n'ha fet el disseny i la maquetació, i que ha agafat tot això i ho ha convertit en aquest llibre tan preciós, a Marcel Ratera, que ens ha deixat molt material, algun que està avui aquí a l'exposició, i d'altre per haver fet el llibre, a la Montserrat Perarnau, doncs que ens ha ajudat i ha fet tota la correcció, i a una empresa d'aquí Puig-reig, que és el grup Boix, especialment doncs, el Joan, el Josep i la Roser, perquè hi han contribuït econòmicament a que es pogués fer l'edició i demostra doncs, aquesta sensibilitat, un empresari que mostra aquesta sensibilitat amb un tema que, com el que us presentem avui. I evidentment l'agraïment més immens doncs, a aquests dos historiadors, però que són uns apassionats, ja ho veureu quan ho expliquen, però i quan llegiu el llibre, que realment et fan entrar a la història. Per acabar, una petició, i és que comprareu el llibre, us el llegireu tranquil·lament, i diràs, oi, això no ho sabia, això no ho sabia, perquè hi ha hagut moltes coses que hem descobert que ni ells sabien, i el que heu de fer doncs, és parlar-ne quan aneu a comprar, quan aneu a futbol, quan us trobeu pel carrer, parleu-ne amb els veïns, parleu-ne amb els germans, amb els cosins que fa temps que no us veieu. Penseu que és un regal formidable per aquests amics, aquesta gent molt propera que ja no viuen potser aquí a Puig-reig, que no tenen tanta oportunitat, que els hi farà una il·lusió tremenda tenir aquest llibre i sobretot a difondre doncs, els valors de la República. Moltes gràcies a tots. I bé, vam creure convenient doncs, convidar algú d'Esquerra Republicana, doncs perquè Esquerra Republicana hi va tenir molt a veure, diguéssim, es va presentar pocs mesos abans, pam, i guanya, no? I vam dir, home, pues, hauríem de buscar algú de Socarrel d'Esquerra Republicana. I vam buscar el Joan Tardà i que bé, que estem molt contents doncs, que hagi vingut avui aquí i que ens expliqui doncs, una mica doncs, això de la República, a veure com va anar. Joan, quan vulguis. Bona tarda, salut a totes i a tots. Salut als companys i companyes de l'Ajuntament.
Aniré directe a Barraca perquè són ells, els autors, els qui avui ens han d'explicar moltes coses. En primer lloc, jo que fa molts anys també que investigo la història i he fet treballs d'investigació sobre la República, el Baix Llobregat i Cornellà de Llobregat, la meva ciutat, i que a més sóc una mica lletraferit d'aquesta mena de treballs, afirmo categòricament que és un gran llibre. I això que no l'he llegit tot, és a dir, he fet una lectura en diagonal, però és un llibre total, és a dir, és un llibre que és capaç d'anar de la vida quotidiana, de les petites coses que són les importants, és a dir, que mengem, com treballem, com ens estimem, com ens esplaiem i al capdavall com ens comportem com a ciutadans i com a polítics. De manera que aquest llibre el que fa justament és això. En Vázquez Montalbán escrivia uns articles fa molts anys genials que els titulava De l'alfiler a l'elefante. Anava de la cosa més concreta a la idea més universal. Doncs aquest llibre segueix aquest criteri i metodològicament, a més, està molt ben fet perquè utilitza totes les fonts que ha d'utilitzar un treball d'aquesta mena. De manera que... molt bona feina heu fet, eh? Dit això, i que no és d'ofici en dir-ho, escolteu, fa bastants anys, en el Congrés de Cultura Catalana, de finals de la dècada dels 70, es va llançar una consigna que, com que hi havia tanta feina per fer, sortir de la dictadura i vestir les parets mestres de l'autonomia d'aleshores i dissortadament la d'ara, va ser una crida que no va tenir gaire predicament. Era conrear la història local, perquè érem conscients que l'única manera de tenir les eines que aturés la desnacionalització que havia provocat el franquisme era recuperar el coneixement, no només de la història, sinó de tot allò que conforma la nostra manera de ser a cada un dels pobles i viles de la nostra nació. I és veritat que a partir dels anys 90, sobretot, va haver-hi un estol d'historiadors, gent relativament jove, ara ja no tant, que arreu del país van començar a conrear la història local. I avui dia és difícil trobar un poble o una ciutat del nostre país que no tingui una col·lecció o diversos materials ja publicats d'investigació històrica sobre qualsevol àmbit de la diguem, comunitat. És més, hi ha qui diu i afirma, no sé si es pot afirmar molt categòricament, però segur que hi té una cosa a veure, que tot el procés de recuperació d'aquests últims anys, fins i tot la capacitat que hem tingut per anar integrant noves poblacions, perquè som un país d'allau demogràficament, s'ha pogut fer en part perquè, malgrat el càstig del franquisme i el procés de castellanització, d'espanyolització, de desnacionalització, hem estat prou tossuts com per poder recuperar els signes d'identitat d'arreu, des del costumari a les festes populars, als romanços, i també la història acadèmica. Vol dir que tot el que hem fet, tot el que s'està fent encara, no és feina d'erudits, no és feina d'universitaris, és feina de patriotes. És a dir, persones que estan convençudes que per reforçar el nostre procés, un procés de conscienciació nacional, és molt important saber no solament què som, sinó d'on venim, perquè si sabem d'on venim i què som, tenim més possibilitats d'encertar què ens convé en el futur immediat.
I clar, hi té molt a veure el republicanisme, perquè els republicans i les republicanes hem viscut en els darrers 40 anys un segon exili interior. La democràcia que vivim és una democràcia que s'ha vestit ignorant el republicanisme. Absolutament. Em deien l'altre dia a mi que només hi havia, fixeu-vos que és gros el que us diré ara, per diferenciar el que ha passat a Espanya i el que ha passat a Catalunya, per enaltir la feina que han fet, sense caure en la fatxenderia, sense caure en l'autocomplaença. Em deien l'altre dia que només hi havia un institut a tot l'estat espanyol, un, que portés el nom del president de la Segona República, Manuel Azaña. Un només. Per cert, en una ciutat madrilenya que es diu Getafe, i ara li han tret el nom, i es diu Menéndez y Pelayo. A Catalunya, amb un esclop i una espardenya, amb un esclop i una espardenya, hem estat capaços d'allunyar-nos absolutament d'aquesta desmemòria republicana que, per desgràcia, dic per desgràcia, perquè tant de bo hi haguessin més republicans i més republicanes a l'altra banda del riu, aquí, a casa nostra, aquesta feina l'han feta, amb un esclop i una espardenya. Difícilment trobareu un poble, una ciutat, un barri, on no hi hagi un carrer, una avinguda, un institut que no porti el nom de Francesc Macià o Lluís Companys. Vol dir que hem de posar en valor tota la feina que s'ha fet, però també s'ha de dir que és una feina que avui per avui encara és, diguem, insuficient. Tant és així que no hem estat capaços de fer entendre a les altres forces de l'estat espanyol la importància del republicanisme. I això té alguna semblança amb el que van viure els nostres avis. El meu avi també va ser empresonat al vaixell Uruguai l'any 1934. Ell era alcalde de Cornellà i va proclamar l'estat català, com va ser empresonat també l'alcalde de Porreig. Ell estava a l'Uruguai, l'alcalde de Porreig no, però va ser un dels empresonats. El meu avi, que va anar a França a l'exili, de fet no va tornar, i anàvem nosaltres a veure'l, el meu avi sempre em deia: la nostra generació vam viure un moment d'acceleració de la història. De vegades la història s'accelera, s'accelera com un cavall desbocat. De vegades la història s'accelera tant que fins i tot allò que s'esdevé és una revolució. De vegades no s'accelera tant com perquè s'esdevingui una revolució, però sí que passen moltes coses en poc temps. I el meu avi em deia: me'n vaig anar a dormir vivint sota un règim monàrquic. Em vaig aixecar vivint en un règim republicà. Al cap de 3 anys estava empresonat al vaixell Uruguai, i al cap de 2 anys la meva generació era els fronts militars. Vol dir que, efectivament, els nostres avis, les nostres àvies, besavis i besàvies per la gent més jove, van viure, van protagonitzar un moment d'acceleració de la història. I, a més, com que era un moment d'acceleració de la història, no tenien cap manual, no tenien cap llibre d'instruccions, cap ni un. I a més tenien l'experiència que la Primera República havia acabat malament. Havia acabat malament precisament perquè les forces més reaccionàries no eren ni tan sols capaces d'acceptar un règim democràtic. I durant molts anys, penseu que la restauració borbònica és l'any 1876. Si el republicanisme va viure gairebé 50 anys construint una alternativa republicana. Algú pot estranyar-se que hi hagués un esclat de joia el mes d'abril de l'any 31? Si portaven 50 anys construint l'alternativa republicana. És a dir, el republicanisme va construir, va florir justament en aquesta construcció d'una alternativa que no era només
de caràcter cultural, que també, perquè el republicanisme, tal com s'ha esmentat aquí, tenia com a fonament troncal alfabetitzar el poble. Acabar absolutament, totalment, amb l'adoctrinament de l'educació i possibilitar una certa equitat pel que fa a l'accés a la cultura. Però, a més, el republicanisme va haver de construir totes aquelles estructures que l'Estat aleshores no garantia. L'Estat alemany començava a garantir una certa protecció social. L'Estat francès també, però aquí ni de bon tros. I el republicanisme, és a dir, aquelles persones que van sortir al carrer, diem, exultants d'alegria, ells i els seus pares portaven dècades creant mutualitats obreres, perquè la persona que tenia un accident o el treballador que moria, la família estava condemnada absolutament a la misèria. Crear mutualitats obreres, fraternitats obreres, les primeres estructures sindicals. Ser capaços de fornir ateneus populars per tal de, a través de les masses corals, intentar, per exemple, combatre l'alcoholisme i convertir els treballadors en persones que fossin capaces de llegir i escriure, allunyar-los de la taverna i poder participar políticament, sindicalment, perquè era evident que existia una opressió no solament econòmica, sinó també cultural. Vull dir-vos que portaven molts anys construint aquesta alternativa. I el republicanisme sempre va ser, aleshores, sinònim de modernitat, sinònim de progrés. Recordeu que la primera cosa que va fer el rei, una vegada restaurada la monarquia, va ser expulsar de totes les universitats els catedràtics que havien estat, per la seva professió, havien estat docents, diguem, conreadors del lliure pensament. Imagineu-vos què significa això. Significa que la cultura queda derrotada davant del dogmatisme. I a més, els republicans van ser capaços de construir un republicanisme popular que assumia la lluita per l'autonomia del país. I va sortir molt car. S'intenta l'any 1918 aconseguir un estatut d'autonomia i no s'aconsegueix. I el republicanisme té la fal·lera, la dèria, la voluntat d'intentar fer convergir els interessos nacionals, els desitjos, els anhels de llibertat nacional catalana, a través d'una autonomia, certament, aleshores no es parlava d'independència, però fer-los convergir també en el progrés econòmic, en la justícia social. De manera que són anys de grans dificultats, de milers de persones que van anar a parar a les presons. Recordeu en Francesc Layret, el noi del Sucre, en Salvador Seguí, tantes i tantes persones, líders sindicals, que a la dècada dels anys 15, 20, també durant la dictadura Primo de Rivera, van anar caient. I finalment, m'agradaria recordar-vos una cosa que em sembla interessant, tenint en compte els moments que vivim. L'any 1931, en Francesc Macià proclama la República Catalana. Francesc Macià, un home que va viure per i per a la independència, un home que fins i tot no va bandejar la lluita armada per tal d'aconseguir la independència,
una persona absolutament compromesa, fundador del primer partit polític independentista Estat Català. L'any 1931, a les seves belleses ja, proclama la República Catalana. I al cap de poques hores rep una comissió, una delegació de Madrid, formada per dos catalans i un espanyol, que en nom del govern provisional de la República, en nom del govern provisional de la República, li diu que si retira, si es fa enrere de la República Catalana proclamada, es comprometen, gairebé sembla el Reixac signant el tovalló del Messi, del contracte del Messi, es comprometen que s'aprovarà un estatut d'autonomia, sense saber encara si la república serà federal o integral. Com sabeu, finalment la república no va ser federal com la primera, sinó que va ser integral. Imagineu-vos com devia ser de dura per en Macià aquesta decisió. Què era més important? Què era més important? Consolidar la Segona República Espanyola, consolidar la llibertat, l'espai conquerit després de decennis de lluita aferrissada per aconseguir fer un pas endavant, o jugar-s'ho tot a cara o creu? Bé, Macià va prendre una decisió, possiblement la decisió més difícil de la seva vida, i va decidir que el que calia era consolidar l'espai conquerit. Algú s'atreveix avui a afirmar aquí o a qualsevol lloc que en Macià era un botifler? Que en Macià era un traïdor? Què va fer en Francesc Macià? Va prendre una decisió. Què era allò que convenia més en aquell moment? Consolidar una victòria importantíssima o llançar-se al buit? Desgraciadament, les coses van anar com van anar. És a dir, el context internacional no va ajudar en res i per a res. Les democràcies europees van fer costat des del primer dia a la Segona República Espanyola, per massa atrevida, per massa agosarada, per ser socialment massa avançada i perquè fins i tot, com sabeu perfectament, les forces reaccionàries, les que havien acabat amb la Primera República Espanyola, a l'estat espanyol encara eren molt, molt fortes, tal com es va demostrar l'any 36, quan es van aixecar en contra de la legalitat constitucional de la República Espanyola, consagrada amb la Constitució de l'any 1931. De manera que val la pena que tinguem present que la Segona República no és, i l'experiència republicana del nostre país no és quelcom només historiogràfic, no és cosa dels erudits, no és cosa només dels historiadors, encara que sense ells no tindríem aquests materials, sinó més que mai, justament perquè ara hem viscut un moment semblant, i no vull ser frívol, no dic que el moment que hem viscut, el moment que estem vivint, sigui exactament igual que el que van viure els nostres avis, perquè les condicions aleshores eren molt més difícils i s'hi jugaven la vida, i ara ens hi juguem uns anys de presó només. Hi ha una certa diferència. Però hi ha unes semblances. També ara estem vivint moments d'acceleració de la història. Hem viscut uns anys, estem vivint uns anys que nosaltres ni tan sols havíem previst que els viuríem. I ara, de republicans i de republicanes, som molt més dels que fa 15 anys havíem sospitat que podríem arribar a ser. Vol dir que sí, vivim un moment d'acceleració de la història, i quan la història s'accelera, justament perquè no hi ha un manual d'instruccions, i totes les generacions que viuen un moment d'acceleració es veuen obligades, fins i tot, no vull ser frívol, fins i tot es veuen obligades a improvisar. Improvisar no és dolent,
sempre i quan siguem capaços de reconèixer també que hem de ser capaços de corregir, rectificar i millorar. Què és el que haguéssim fet els nostres avis si no haguessin estat condemnats a la repressió més bestial com la que van patir els convilatants vostres morts a Mauthausen i tants altres que van morir a l'exili i que després no solament no van poder tornar, sinó que malgrat que van participar moltes vegades en la resistència, avui dia encara l'estat espanyol no els ho reconeix. Doncs, escolteu, gaudim d'aquest llibre i sobretot fem-ne un ús pràctic. Gràcies. I bé, ara sí, ara ja venen les estrelles del rock. El Josep Artero i la Rosa Serra, doncs, que lliurement explicaran una mica com ha anat aquesta aventura del llibre. Ara, poder no? Sí. Dic, doncs, gràcies a tots els que sou aquí, els que no heu pogut venir, però que ens heu fet saber que hi volíeu ser, i també especialment gràcies a l'Ajuntament de Puig-reig que ens va fer aquest encàrrec. Han explicat que hem estat 2 anys treballat, ens ho hem passat pipa. O sigui, no hem patit ni mica. Ens ha agradat molt fer-ho i hem aconseguit, doncs, apassionar-nos per reconstruir la història d'aquests anys, d'aquests anys de la República i una mica abans, perquè els historiadors ja ho fem, això no. No sabem començar el dia 1, hem d'anar enrere per poder entendre què passa el dia 1. Aquest llibre explica la història dels porretxencs i les porretxenques en els anys del 1931 al 1936, especialment. Però, com us acabo de dir, va una mica més enrere. Comparteix amb la resta de ciutadans d'aquesta comarca, de la comarca del Bages i del país, doncs una història comuna. I quan ens plantejàvem què podíem explicar, ens va semblar que la manera d'explicar la història aquí, aquest poble allargassat que va des de l'Ametlla de Merola fins a Cal Prat i des de Fonollet fins a Cal Pallot i Merola, i que és tan extens en quilòmetres i tan divers, doncs havíem de parlar de la gent. I per això li hem posat aquest nom, a la història de Puig-reig i la seva gent. Parlar de la gent volia dir reconstruir algunes històries familiars, parlar de noms i cognoms i intentar, doncs, ficar-se en la part més íntima i personal d'aquestes famílies. Perquè només així, amb la història més menuda, es pot entendre, doncs, el que passa, no? El que ha passat. I podem aprendre per fer, doncs, un present millor i un futur encara més pròsper. Com us deia, ens plantejàvem el Josep què tenia aquest poble de singular, a més d'aquesta geografia que us acabo de dibuixar. Doncs, unes quantes coses que ho fan diferent als pobles veïns, perquè cada un dels pobles té una personalitat concreta i específica. Aquest d'entrada, i està molt conegut, és un poble de 7 colònies, no n'hi ha cap altre, aquest país, que tingui 7 colònies, i això marca molt, que marca la història i el ritme del treball, i parla d'immigració, i parla de nuclis amb identitat pròpia, que els hi hem d'explicar amb els ametllans, que són de l'Ametlla, no? Per posar un exemple, no? Però és així, i aquesta realitat és una riquesa. Què hem d'explicar d'un poble que està fet d'històries de treballadors de fàbrica, però també d'històries de pagesos? 90 cap a 100 cases de pagès, masies grans, mitjanes, petites, encara de més petites, pagesos propietaris, masovers, parcers, rabassaires, un paisatge que ha canviat totalment. Va passar de ser una zona plena de bosc a una zona pelada. Només hem de veure les fotografies de principis de segle, no hi havia ni un arbre.
Ara es parla de desforestació, valga'ns Déu, com ha canviat aquest món. I estava ple de vinyes, ara no, en tenim molt poques. Una lliçó per entendre que les coses canvien i que els canvis doncs, en generen oportunitats i que el passat ens ensenya que el present no ha de ser igual que el passat, l'hem de saber transformar. Què hi ha de diferent en aquest poble també? Doncs abans s'ha dit, no? Gent de tot arreu, com a tots els pobles, però aquí van arribar amb molta quantitat i el Josep us ho explicarà, molt acollits, perquè el poble va ser integrador. Les famílies que van decidir marxar de la franja, de la Matarranya, de l'Orca, de Mojácar i instal·lar-se a aquest poble, doncs ho van fer en condicions dures i aquest poble van trobar una oportunitat de creixement. Què hi ha de singular en aquest poble? Doncs deu ser, era en els anys 30 l'únic poble, potser, de Catalunya, del Berguedà i del món que no tenia places. Ho hem explicat. Li va caldre construir una estructura urbana, uns carrers que enllacessin i els equips de govern d'aquest poble tenien mal de caps a l'hora de construir i d'intentar endreçar aquest poble tan allargassat i tan desengelat. Però ho van fer i van convertir el poble en un poble amb carrers, amb aceres, amb fanals, amb llum, amb serveis, amb infraestructura, un poble que sempre estava amb obres, contínuament amb obres. Hem descobert coses singulars, hem descobert que al mateix temps que hi havia en aquests anys republicans una passió extraordinària pel teatre, per la cultura, per la llengua, per les sardanes, es parlaven sardanes en cada oportunitat, no haurem de tornar a aprendre perquè això tampoc es deu poder perdre. Cultura republicana que convivia fins que va esclatar la guerra, amb una cultura tradicional catòlica, d'associacions religioses, extraordinàriament potent i extraordinàriament innovadora, també a l'hora de proporcionar aquesta gent que vivia amb tanta fe, la seva fe, doncs, coneixements de llengua, de cultura, de sociabilitat. Hem descobert, per exemple, que la primera obra de teatre, una de les primeres obres de teatre que va escriure el gran Salvador Vinyes, ho va fer per una colla de porratxencs que li van anar a demanar i es va estrenar al Mundial, que es va convertir després en Ateneu. Hem descobert passions, que les vivim ara, no? Que és un poble de futbolistes i de futbol i és un poble de cant i de música. Doncs això té arrels profundes, no neix sense aquest passat. I en aquests anys es va fomentar moltíssim una passió per la festa, especialment per la festa major, per la festa de Sant Antoni, per les festes de cada colònia, i en tenim set. I una passió per convertir les generacions futures en generacions amb força, amb oportunitat. Un poble que lluita per tenir una escola, l'Alfred Mata, però que té 7 escoles. Això és importantíssim, 7 escoles. De quin surten les generacions que som avui? D'aquest saber llegir, escriure, multiplicar, sumar, dividir i restar, que no és poca cosa. Hem descobert doncs, que en aquests anys es va viure apassionadament la vida política i hem descobert de quina manera els porratxencs de l'any 31 van construir un model de política singular. Van crear una candidatura unitària i es van presentar a les eleccions i les van guanyar. I van començar a transformar doncs, aquest poble, recollint l'herència dels ajuntaments anteriors, fins i tot dels ajuntaments anteriors. Aquesta és una bona lliçó per aprendre. No? Ja ho deixaré aquí i passaré la paraula al Josep, que també us ha d'explicar unes quantes coses. Bueno, bona tarda. Bueno, jo, més que tot, és clar, el que conec més és el món de l'ensenyament i aquí el poble, no? I esclar, llavors, per exemple, doncs, aquí el poble, quan es va proclamar la República, ja hi havia una escola, era l'escola Alfred Mata, que es havia inaugurat l'any 1926,
arrel d'uns acords entre l'Ajuntament i la família Mata, els empresaris de baix de Cal Cases, no? Pues clar, va arribar que l'any 1931 l'escola era petita, ja no podien cabir tants alumnes, perquè hem trobat uns llistats i bueno, aquí al poble hi havia de 6 a 14 anys i una immensitat de nois i noies, vull dir que d'això. Llavors, clar, l'Ajuntament d'Esquerra Republicana va dir, bueno, hem de fer alguna cosa, no? I al final, doncs, es va aconseguir fer una ampliació de l'escola Alfred Mata. Es va pujar al pis de dalt i llavors, bueno, es va solucionar, diguéssim, el problema a mitges. Perquè resulta que l'any 1936 tornava a l'escola, tornava a quedar petita. I llavors hi havia el projecte d'ampliar-la pel cantó de l'oest, allà on hi ha, ara hi ha el menjador escolar, i pel cantó de l'est, allà on hi ha aquella... d'on el carrer que va cap a la llar dels avis. Però esclar, això ja no va ser possible perquè, esclar, l'any 1936 a l'Ajuntament se li va, podríem dir, bueno, va haver d'atendre unes altres necessitats. Perquè, esclar, llavors resulta que les colònies es van quedar sense mestres, bueno, que eren els mossens, les monges, i d'això, esclar, es van quedar sense personal, i llavors també, esclar, i van bé, l'Ajuntament es va gastar molts diners en condicionar totes les escoles, treballs de fusteria, de paleta, de lleoneria, vull dir que, esclar. A més, també hi havia, doncs, allò que diu la Rosa, doncs, un poble que hi havia moltes escoles, vull dir, l'any 1931, doncs això, 7 escoles, no? Hi havia el projecte de fer una escola a Cal Marçal, ja n'hi havia una, a baix, però volíem fer una escola a dalt, a la carretera, al barri de la carretera, però tampoc va ser possible, no? I també llavors volíem fer una escola a Fonollet. Abans de fer l'escola de Fonollet, vam fer allà, hi ha documents a l'arxiu, vam fer com un estudi dient, aviam, les famílies que vivien en cases de pagès d'allà vora Fonollet, aviam, quants nens i nenes tenien en edat escolar. Però, esclar, la guerra ho va estroncar tot, no? Vull dir, clar, llavors aquí al poble hi va haver, va passar molts mestres, però podríem dir que n'hi van haver 3 de molt importants. Un mestre anterior a la República, que era el senyor Calzina, provinent de Castellvell, sembla que era Castellvell i el Vilar, doncs que aquest senyor, a les primeres dècades del segle XX, doncs va fundar una escola particular aquí a Porreig, perquè les escoles estatals aquí a Porreig estaven... Bueno, tot es feia en castellà, no? Vull dir que és clar. I aquest senyor va començar a fer classes en català. Explicar, doncs, bueno, llengua catalana, explicar història, geografia, tot de, així en català, no? Jo crec que un dels alumnes destacats d'aquest senyor, de l'escola del senyor Badia, ai, del senyor Calzina, va ser el senyor Rafael Balmes, el que ha escrit tantes coses sobre Porreig i d'això. Llavors, durant la República, entre 1934 i 1938, hi va haver el senyor Badia, un altre mestre importantíssim. Aquest senyor venia de l'Ametlla del Vallès i, doncs, vull dir que era, doncs, era un senyor molt obert, perdó, també era republicà, vull dir, ell ensenyava, doncs, el seu ensenyament es basava, doncs, després ja ho direm, amb els principis de l'ensenyament de la República, i dintre dels alumnes del senyor Badia destaquen la senyora Benedicta, encara avui viva, la senyora Maria Casamartina i molts altres més, no? És que, esclar, seria la llista immensa, no? El que passa és que aquest senyor Badia va estar només 4 anys aquí al poble, perquè el 1938 el van cridar a Files, perquè, esclar, pel tema de la guerra i d'això, i llavors, doncs, bueno, va haver de marxar del poble, però només en 4 anys va fer una, bueno,
una tasca importantíssima, no? Que encara molta gent, vull dir que molts ja pobres han traspassat, ja no són vius, però quan els hi parlaves del mestre Badia, bueno, se'ls encenien els ulls i bueno, era tot un d'això. Bueno, tant l'estimaven els seus alumnes que, doncs, que sapiguem, li van fer dos homenatges. A l'any 1962 van anar una colla d'exalumnes allà a l'Ametlla del Vallès on vivia a fer-li un homenatge, no? I llavors l'any, crec, el 80, li van fer un homenatge aquí a Porreig, que llavors li van posar una placa que encara hi és allà, a la plaça aquella de davant de l'Ajuntament d'Antic davant, doncs la que li van posar per nom la plaça Mestre Badia. Llavors ell va poder visitar l'escola, bueno, llavors van fer un dinar de germanor, van recordar, bueno, van rememorar tot de coses que havien passat, no? I un altre mestre, una senyora, que també va tenir bastanta importància, era la senyora Amor Prat Oliva, que era mestre, va ser mestre Cal Marçal. I la gent de Cal Marçal en guarda molt, molt, molt bon record d'aquesta senyora. Vull dir, a més, era una senyora innovadora pedagògicament, perquè una seva filla ha guardat el material de la seva mare i tenia una manera ja peculiar i pedagògica d'explicar les matemàtiques. I bueno, llavors hi ha el repte de la formació en el temps de la República, no és clar. I llavors bueno, hi havia com dues parts, la formació de nois i noies, que llavors doncs, bueno, es van aplicar ja des del primer dia els principis de la República, és clar. Es va dir una cosa molt important, que va dir que, és clar, sobretot en els primers cursos, la llengua havia de ser la llengua materna dels alumnes. Clar, no, amb un nen petit, si li parlaven en castellà, costava, no? En canvi, doncs era d'això. Llavors es van introduir classes en català. Llavors, bueno, hi va haver una lluita contra l'analfabetisme, bueno, un dels objectius de la República va ser això, lluitar contra l'analfabetisme. Aquí a Porreig, segons ha vist la Rosa Serra, la taxa d'analfabetisme no era gaire elevada, perquè és clar, com que hi havia les escoles de les colònies i tot això, encara no estava gaire malament, no? Llavors, esclar, l'ensenyament doncs era un ensenyament actiu, basat en l'experimentació, l'observació, no com l'ensenyament d'abans, que era purament memorístic i bueno, recordar, per exemple, començar per una punta i tots els rius d'Espanya i acabar a l'altra punta, no? Vull dir. I llavors, per exemple, no sé, era, esclar, una cosa molt important, era l'escola pública era laica, o sigui que perquè l'Estat es va declarar laica, o sigui que no hi hauria cap, o sigui, l'Estat no tenia cap religió, no? I llavors les escoles de l'Estat doncs havien de ser laiques, no? Llavors, doncs, l'activitat pedagògica, el treball era l'eix de l'activitat, el treball, no? I llavors doncs, es van aplicar mètodes nous, per exemple, la de renovació pedagògica, les teories del senyor Freinet, de la Maria Montessori, vull dir, i una cosa molt important va ser doncs, la coeducació i les classes mixtes. O sigui que llavors, per exemple, en una classe doncs, anaven els nens i les nenes a la mateixa classe i a vegades podia ser, si eren pupitres bipersonals, doncs en un cantó seia el nen i l'altre la nena, no? Vull dir. Però esclar, no només va ser la formació de nois i noies, també la República i l'Ajuntament d'aquí al poble es va cuidar molt de fer organitzar classes per a persones adultes. També alfabetització, pel que d'això, i sobretot classes de català, classes d'història, de literatura catalana, vull dir que va ser tot un moviment molt important, però és clar que, com ha dit el senyor Tardà, es va estroncar tot això, vull dir, era, diguéssim, és diguéssim, aquesta part, diguéssim, de l'ensenyament, no? Una anècdota de la punta.
Ah, sí, sí, això. Bueno, és que això es fa molt llarg i és hora d'anar a sopar. Com que el llibre no us l'explicarem pas tot, el Jesús i el Josep comenten que expliquem una mica perquè hem triat aquesta portada. Aquesta portada és una fotografia de la tarda del dia 14 d'abril de l'any 31, quan el Porretges va celebrar la proclamació de la República. És una fotografia que no sabem qui la va fer, des d'un balcó de la casa de Cal Tí, retratant a la plaça i els porretxencs celebrant la proclamació de la República. Hi ha unes quantes coses interessants. La gent va mudada, està contenta, si us la mireu bé veureu els vestits de l'època, les noies amb els pentinats a la garçon, els homes amb americana, amb boina, ben mudats, com toca quan has de celebrar una cosa important. Davant mateix de l'Ajuntament, al balcó 8, sense cap bandera, amb les portes obertes, i el carrer ple de tres banderes, la senyera, la bandera del cor de la Unió, que era per els porretxencs de l'època el símbol de la cultura. L'any abans, l'any 30, per Pasqua hi havia hagut un petit conflicte, el cor cantava, ens imaginem els segadors, i la Guàrdia Civil va voler requisar el pendó del cor i va haver-hi un conflicte i al final no se'l van dur, però aquesta bandera, aquest cor, aquest pendó hi és. I la tercera és una bandera republicanes. El Manel Iglesias, que ha fet una obra d'art amb la fotografia, ens les ha pintat, les banderes, i ens va fer adonar que la bandera republicana està malament. La bandera republicana és una bandera vermella, groga i lila. I aquí a Porreig es van penjar pels balcons banderes vermelles, liles i grogues. Doncs amb el Josep hem pensat que aquesta explicació, això ha de tenir una explicació, no són banderes petites, perquè hi ha tres fotografies, hi ha banderes enormes que es devien confeccionar aquí a Porreig. Hem pensat que, com que es confiava en la proclamació de la República, els porretxencs, una bona mostra de confiança en el futur, que hauríem de recuperar, van comprar metres de bandera vermella, groga i lila i les van cosir a casa. I quan per la ràdio es va escoltar que el president Macià proclamava a la plaça Barcelona que la República es proclamava, doncs van sortir les banderes i clar, les van posar. A cap de pocs dies, l'Ajuntament de Porreig va encomanar banderes bones a Cal Jorba, a Manresa, i l'Ajuntament es conserva la factura. Bueno, el llibre intenta també explicar aquestes anècdotes que són part interessantíssima de la vida, no? Això fa que la història també sigui interessant. I amb això esperem que el llibre us agradi. I trobareu errors, famílies, algun cognom equivocat, ens ho fareu saber, perquè si el podem reeditar farem les esmenes oportunes. I a la vostra disposició. Si em permeteu, sí. Només volia llegir un petit escrit sobre la gent de Porreig, la gent que ha fet aquest poble, no? Bueno, diu, amb aquest llibre es vol retre un petit però sentit homenatge als porretgents i porretgèntiques que van viure els fets narrats en aquesta obra, que van resistir estoicament als embats de l'època convulsa que els va tocar patir sense defallir. Una època que els va frapar intensament. Una època històrica que els va fer protagonistes o partícips, voluntaris o involuntaris, d'uns fets que van deixar una profunda petja a la seva existència quotidiana i a la del seu poble. Un poble que va sobreviure a les vicissituds històriques i que, lluny d'anorrear-se, va seguir el seu procés a base de lluites individuals i col·lectives, adquirint personalitat. Els testimonis recollits en aquest llibre corresponen a persones que estimen el seu poble, ja sigui per haver-hi nascut o per haver estat acollits quan van venir a establir-s'hi. Molts d'ells, agrupats en diferents associacions, col·lectius potents, associacions polítiques, sindicals, culturals, esportives i de lleure, van convertir en uns col·lectius potents i que es veien capaços de fer realitat els seus somnis.
assolir grans fites i que feien possible el progrés econòmic i social de Porreig. Projectes compartits que van engrescar els d'aquí i els que van venir de d'altres indrets i que van arrelar amb força a Porreig, al Berguedà i a Catalunya. Llavors diu, en aquest poble han conviscut hereus, fadristerns, cavalers, pobilles de masies i pobilles de masies, masovers laboriosos, parcers i rebessaires, treballadors de la indústria tèxtil en totes les seves categories, menestrals amb diversos oficis, botiguers, professionals liberals, capellans, monges cuidadores de malalts a l'hospital i mestres a les escoles dedicats amb vocació a la formació i educació de nois i noies. Som hereus d'aquesta història que explica aquest llibre, Porreig i la seva gent als anys de la Segona República, 1931-1936. Moltes gràcies per haver vingut i ara doncs volem oferir un petit regal doncs al Joan Tardà, que ens ha acompanyat i hem cregut que seria interessant doncs poder-li regalar un llibre doncs dedicat dels dos autors. I bé, encara dues coses, no marxeu, perquè ara resulta que tenim un regal també per aquests autors. Però abans no marxeu, us he de dir dues coses. La primera és que no s'acaba aquí la cosa, a final de mes acabarem aquesta voluntat de demostrar la República posant unes fotos de fets significatius com el de la portada doncs, a places i carrers, sobretot aquí al lloc central, doncs, perquè quan hi passem anant a buscar el pa recordem doncs que sí, que els nostres avis van sortir aquest dia i van cosir les banderes al revés, no? I a part d'això, doncs no marxeu directe perquè aquí al costat doncs tenim una mica de cava i unes petites coses doncs que ens faran per poder arribar al sopar, vale? Per últim, volem donar un regal a aquests historiadors, perquè ells són molt modestos, són aquí, parlen, bueno, sí, ens ho hem passat molt bé. No, són uns Ferraris, són uns apassionats, savis. Escolteu, vull dir, hem tingut una sort immensa que hagin volgut fer aquest llibre. De debò, jo com a regidor és que era flipant. Allà rebies un whatsapp, truca'm quan puguis. És que saps què ens ha passat? És que mira, hi vam anar a aquest arxiu, però resulta que hem anat a un altre perquè allà hem trobat una cosa que avui a la tarda anirem a buscar a veure un altre senyor que ens ha dit que després hem d'anar a veure aquell que té una foto que potser hi surt l'altre. Era així. I a més et deien, és que saps què? Que no saps per què es diu Les Abelles, el barri de Les Abelles? Hem trobat la prova amb una fotografia de no sé on. Això de les banderes. I, per exemple, una altra cosa brutal. Tenim una foto del Sant Jordi que ni el propietari de la foto no sabia que era el Sant Jordi, l'única foto de Sant Jordi que tenim del temps de la República aquí a Porreig. Vull dir, unes coses extraordinàries. Vull dir, passió pura. Moltíssimes gràcies i aquí us volem fer un petit detall perquè us en recordeu doncs, d'aquest agraïment profund que tenim amb vosaltres. Bueno, ara sí que ja hem acabat. Qui vulgui comprar el llibre pot fer, qui vulgui beure cava. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Realment fa goig fer una presentació de llibre en una sala plena com avui. Gràcies a tots.